no ens anava bé i es va aplaçar tot plegat. Al final és l'Artemis el que s'aplaça i ens espera a nosaltres. Sí, perquè em sembla que deien que a finals de setembre, no? Intentaran tornar a llançar la missió Artemis, que estem veient aquí unes imatges de la NASA. Sí, de fet, al principi deien que fins i tot potser ens anaven cap fins a l'octubre, perquè volien moure tot el bitxo que tinc per aquí. Bueno, ara no el veureu. L'SLS. Exacte, l'SLS el volien portar cap a l'hangar per poder reparar el problema que van tenir i comptaven que la següent finestra fos ja a l'octubre, però pel que sembla serà cap al 19, es comentava? Sí, sembla que serà de cara al 19. Però què és exactament el que li ha passat amb aquest coet? Tema de fuga, no? Sembla? Sí, ha tingut fugues amb els dipòsits de combustible i les mànegues que carreguen combustible i les vàlvules de combustible. És que està sent una mica polèmic el tema del coet que fan servir, perquè el coet, que és l'Space Launch System, l'SLS bàsicament és una versió vitaminada de l'SIS. L'SIS era el famós coet que llançava el transbordador espacial, allà on anava enganxat. Doncs aquest és bàsicament el mateix, versió 2.0, una mica més gran. Bueno, bastant més gran, perquè la càrrega que ha de llançar és molt més bèstia. I llavors, com que han volgut aprofitar moltes tecnologies i moltes maneres de fer de l'SIS, hi ha bastanta controvèrsia sobre si aquest SLS realment està desactualitzat, saps? Això de reaprofitar em sembla que... Sí. No sé jo. De fet, és el doble de gran. Em sembla que és molt animal aquest coet, l'SLS és molt bèstia, això. Però és la típica filosofia de la NASA i d'això, que tot això se'n va... Aquí estem veient aquestes imatges d'això, però tot això se'n va a Campistrau, ja sabeu, tot això és llença al container. I a diferència dels altres, no? Bona tarda, Blu, per cert. A diferència dels altres que comencen a reaprofitar coses, no? Però bueno. Sí, de fet estan també així una mica preocupats per les dates, perquè també està previst el vol orbital de la nau de SpaceX, del bitxo gros aquell, que no em surt mai el nom. Els Falcon 9. No, el bitxo gros, l'Starship. el que havíem fet algun l'Starship. l'Starship, exacte. I clar, jo crec que volien llançar aquest abans que no pas aquests fessin el vol orbital. Sí. Després parlarem també de l'Starship, però abans d'ahir van fer una prova d'aquestes de foc estàtic a l'Starship, d'aquestes que estaven aguaient-se els motors, però acaba així tot bé. I van liar un pollo perquè hi havia tot de camps d'herba al costat i es van encendre tots i van fotre un foc de l'hòstia, es va començar a encendre tot i van liar un foc de l'hòstia, saps? Es va matar a la gespa. Home, com a mínim fos època de calçots, els fots allà, tio, i ja ho tens tot fet, tio, en un moment, tio, calçots per tot Catalunya, tio. Una bona barbacoa, està clar. Jo no entenc com, vull dir, tens SpaceX, que tens els Falcon 9 i tal, que funcionen de puta mare. Per què no contractes SpaceX perquè et llenci l'Artemis? Jo crec que la por que tenen és que vagin sortint problemes amb aquest i es vegin abocats a tot això, els diners que s'han gastat amb aquest coet. Es veu que és una passada, vull dir que... I que es vegin una mica amb l'aigua al coll, no? I hagin de tirar... Home, jo crec que no, Aviam, els errors que han sortit espero que es puguin solventar, però bueno, ja es veurà. De moment han posat al setembre, vull dir que ho hagin avançat, que no sigui l'octubre, això ja és positiu. Ja és bon senyal, no? Jo crec que sí. Hi hauria d'haver alguna junta d'allà que hauria ser de l'any 67, saps? Encara, del programa Apolo, i van dir, potser canviem aquesta junta, no? Posem una de nova. I és que la veritat és que un bitxo d'aquests i que no falli res, vull dir, la quantitat de peces que hi ha allà, vull dir, avui hem estat intentant muntar una làmpara aquí a casa i t'asseguro que, bueno, encara no està muntada, vull dir que
van sortint problemes per tot arreu. Vull dir que, hòstia, que no sortia res malament en el primer intent de llançament. Bueno, no ho sé. La veritat és que se'ls ha de donar... I després lo típic, no?, que sempre et sobren peces. Que dius, vale, i això on va? Perquè a mi no em surt. Sí, crec que els hi va passar a l'Artemis, Aquesta junta on anava? No. Va sortir un mecànic del taller, que falta això, tio. L'arandela! L'arandela aquesta. De fet, mira, us vaig a Però, posar... hòstia... El moment, aquest és estic posant ara el moment, amb imatge, que aquest és el moment del llançament, del no llançament, val? I aquí és de fet, aquí es veu... O sigui, una d'aquestes fugues... Que maco, Sí, és que això és un monstre. Però alguna d'aquestes fugues es veu que en algun moment havia de parar, perquè aquestes fugues són normals. Això ja sabeu que és el combustible que porta el coet. Refrigerant, no? Clar, bàsicament es va expandint i se li ha de donar un lloc per anar sortint, perquè si no rebentaria el coet de la pressió. Val? I ha de tenir com una... Pues es veu que algun lloc havia de deixar de sortir i no parava de sortir, no parava de sortir, van dir para, perquè si no això s'encendrà tot i petarà tot. Saps? I aquest res és el moment on bàsicament aquí s'hauria de fer el compte enrere i sortir cap amunt i doncs no passarà res. Simplement el coet es queda aquí, s'apaga i tots cap a casa. Sí. Home, és un programa ambiciós, l'Artemis, la veritat. Sí, home, sí, n'hauríem de parlar una mica, no? Potser, sí. Perquè què coi és l'Artemis? Sí, home, l'Artemis és la germana d'Apolo, sembla que és, no? En la mitologia grega. L'Artemisa. Artemisa, no? És germana o cosina o tots aquests déus grecs, com que es passaven el dia fotent orgies i s'ho feien entre tots eren família, no? Però... Tot queda dintre. Sí, clar, bueno, eren 4 allà a l'Olimp i doncs al final, saps? En temps de guerra tot forat és trinxera. I no sé, era familiar era familiar de l'Apolo, l'Artemis, crec que era la germana. L'objectiu principal d'Artemis és tornar a portar la humanitat a la Lluna, val? Que això sembla que es digui, home, no, és que, clar, bueno, com que ja hi vam estar... Això ja ho hem fet, ja tenim el xec. Clar, cal recordar que l'última vegada que l'home va estar a la Lluna crec que va ser l'any 72. Si no recordo malament, crec que l'última missió va ser a l'any 72 i des de llavors no s'hi ha tornat. Vol dir que la meitat dels científics que van estar involucrats en aquell programa són morts ja, saps? Llavors és com pràcticament tornar a començar. Però és un programa bastant ambiciós perquè, mira, de fet us vaig a posar una mica pels espectadors una mica de mèdia de l'Artemis, aviam si és aquesta, perquè l'Artemis és un programa amb múltiples fases, val? I l'objectiu últim d'Artemis és tenir una base a la Lluna, val? Aquest és l'objectiu final d'Artemis. I hi ha 3 parts molt importants en aquest... Bueno, hi ha diverses parts molt importants, però hi ha 3 parts importants en el projecte Artemis. Un és la nau Orion, val? Que és la que volien llançar i volen llançar doncs, ara a finals de setembre. Aquí tenen 3, si no recordo malament, són 3 llançaments els que tenen més o menys previstos. Un, la nau Orion sense ningú, anar, orbitar la Lluna i tornar. Aquest és el pla. Però hi van uns monigotes, Sí, hi van uns ninos amb 300.000 sensors i tal, per mesurar coses com radiació, tot això, no? Totes aquestes coses, perquè és veritat. És un llançament de prova, bàsicament. Llançament de prova, però per prendre tota una sèrie de mesures d'això, no? I tornar. El segon llançament serà el mateix, però en lloc d'anar-hi ninos a l'Orion hi van persones, hi aniran astronautes. I aquests astronautes passaran a prop de la Lluna, orbitaran i tornaran, val? I llavors el tercer ja és anar a la Lluna, al·lucinar, no? O sigui, tocaran Lluna i tornaran, val? Aquest seria el tercer, i a partir d'aquí ja venen les altres fases. M'agradaria fer una pregunta, i tira més cap a... Si hi ha algun terraplanista a la sala, potser ho agraeix, però, és a dir, vas a la Lluna, fas les teves medicions, i després tornes, Si ja hi vam ser, i suposarem que hi sí, és a dir, la Lluna està al mateix lloc, medeix el mateix, les medicions les tenen. És a dir, la primera vegada hi van anar, i
I no van fer tot aquest tinglado. Evidentment va haver moltes missions Apolo i d'aquí van extreure totes les dades que... Home, lo de les missions Apolo Què tal? cada vegada anaven a la Lluna amb més trastos, Primer van anar 2 tios, van anar 3 tios i van baixar 2, però jo crec que, si no recordo malament, serà que l'última missió Apolo ja hi van anar amb cotxes cap allà, saps? Vull dir, jo crec que hi van 4 o 5 vegades més i ja van amb pals de golf i pilotes, muntant un camp de golf, hi ha una piscina, un resort turístic, perquè cada vegada anaven amb més coses. Però vull dir que al final les missions ja hi són, vull dir que les dades les han de tenir, no? Vull dir, aleshores tampoc entenc molt bé el fet de gastar-se aquesta millonada per enviar, fer les medicions, tornar i després tornar a llançar per tornar a enviar més gent. Saps? Correcte. És com que veig que la primera missió és una mica absurda. Bueno, la idea és que si tu vols llançar missions tripulades o no tripulades més enllà de la Lluna, és més fàcil fer-ho des de la Lluna que des de la Terra. Val? Correcte. Llavors aquesta és una de les raons per les quals volen tenir un assentament a la Lluna i una de les parts d'Artemis, que és el Gateway. Val? El Gateway és una estació espacial que estarà orbitant la Lluna. Val? I és un centre, serà com un hub logístic. Una benzinera, no? O què? Sí, serà com una mena de benzinera, val? On de fet, abans parlàvem de SpaceX, el proveïdor logístic oficial del Gateway, el contracte ja està fet, és SpaceX, val? SpaceX s'encarregarà de fer les rutes de subministre, i això ha de proporcionar suport logístic a el que hi hagi a la Lluna, a l'assentament que hi hagi a la Lluna, i també a benzinera, com diu en Blau, val? Perquè si una de les coses que s'està debatent amb el tema de l'Starship de SpaceX és que l'Starship tingui capacitat de fer refuel a l'espai per continuar el viatge. Val? I és això, o sigui, en el fons Artemis és muntar tota aquesta història a la Lluna. També s'ha de veure estades prolongades a la Lluna i tot això, a veure com van. Però a partir d'aquí és el pas intermig per anar fins a Mart o anar més enllà, saps? Bueno, sí, és la benzinera i és una mica substituir, entre cometes, Cabo Cañaveral i comptar-lo aquí, bàsicament. Sí, home, ja no tens la gravetat, per començar. Correcte. No tens la mateixa, bàsicament. Potser ens estem anant una mica lluny, però potser els hi faria falta també una fàbrica allà, no? Vull dir... Sí, bueno, no sé, a la base... Clar, suposo que aniran ampliant tot plegat, vull dir que també hauran de treure combustible d'allà. Jo, mentre no hi hagi d'anar allò, saps què et vull dir? Jo ja estic bé. Dic, una oferta de treball a la Lluna, tal, no, estic bé. Jo firmava, Per anar-hi? Sí, per anar a la Lluna. Sí, jo si Elon Musk ens està veient, ens està veient, que crec que no, però per si de cas, jo vaig encantat, gratis, vull dir. Bueno, doncs Elon ja... No falta que em paguin. Sí, si t'està mirant que... Jo faig el que sigui per aquest home, Bueno, dintre d'uns límits. Per exemple, aquí en el xat ens diu que tampoc n'hi va haver tantes de missions Apolo. Sí, van ser 5 o 6 missions Apolo, ara no, així de memòria no me'n recordo. No ho sé, per qui parla d'Apolo 14, no sé. I sí, el que passa que la que va tocar a la Lluna era la 11, si no recordo malament, era l'Apolo 11, la que va anar a la Lluna, la primera. No sé si era el 9 o l'11, és que de memòria així que els números marxen. Però de l'11 al 17, correcte. L'Apolo 11 és el famós i després n'hi van haver 6 més. Apolo 17, sí. No està preparat això, però... El 1972. Si voleu us ensenyo l'Apolo 11, que el tinc aquí a casa, muntat amb Lego amb totes les seves etapes. Sí, i és el 13, oi que va ser el 13, el famós del Houston, tenim un problema. Em sembla que va ser l'Apolo 13, que aquest no va tocar Lluna. I una mica més i no toca terra. Saps? L'Apolo 13 una mica més no toca enlloc. Saps? Però és el famós del Houston, tenim un problema, que llavors li va fer... També hi ha una pel·lícula sobre el tema, amb tot de fòssils de Hollywood i tal. Sí. Molt bona la pel·li, per això. Sí, si tens aigua i electricitat, tens 6 missions a la Lluna. Hòstia, el que passa estic mirant que missions a la Lluna, a part de les Apolo, aquí en compto fins a 45 fins a data d'avui,
d'altres països, no? No tripulades, sí, d'altres països. Sí. Déu-n'hi-do. Almenys d'òrbita, no de baixar. Ja. Sí, però també tenim els xinos corrents per allà, que hi tenen algun sí, són rover, els ulls que han aterrat a la part oculta, no? A la part que no veiem, vaja. Correcte, sí, això, veus, el For Example ens diu això, no? Doncs com que a la Lluna, doncs, si tens aigua i electricitat pots fer fuel i pots repostar naus i és molt més fàcil llançar una nau des de la Lluna que llançar-la des de la Terra. La velocitat com es diu això, la velocitat d'escape a la Terra, òbviament, és molt més alta i necessites molta més energia per una qüestió de gravetat, bàsicament. Pues si em doneu un minut, us porto l'Apolo. Vinga, va, us ja ho collons. ensenyo. Ara, ja collons. Això és enorme, Sí. Doncs aquest és el tema, no? Aquest és el famós Gateway, que és part d'aquesta missió, és part d'aquest programa Artemis, de tenir aquesta estació orbitant a la Lluna i que es pugui fer servir de, bàsicament, benzinera. Serà la primera benzinera a l'espai, en espai profund, diguem. Això ja ho consideren ells una mica ja espai profund, perquè benzineres en òrbita baixa se'n plantegen més. Val? De fet, el programa aquest de l'Starship el que planteja és que hi hagi benzineres en òrbita baixa, que tu puguis llançar un coet amb el mínim de combustible, arribar a òrbita baixa, allà carregar i seguir. Val? I això també abarateix una mica el cost de llançament. Sí. Bueno, aquí teniu Neil Armstrong. Molt petitet. Vale? Molt petitet. Espera, I un muntet. Vaig a posar-te una mica més gran, tio, perquè la gent et vegi. Sí, perquè... Ja se't ve. Sí, això és un Apolo, nen. Això és l'Apolo, que va a la Lluna. Està una mica brut, però... Això és l'Atlas, el coet Atlas, com l'Apolo, no? Aquí està absolutament totes les fases, el puc desmuntar, però em faria una mica de pal, també us ho dic ara. És guapo, que és de Lego, això, és el del Lego. És del Lego, sí. Sí, aquest algun dia me'l faré jo. Que guapo. Aquest és... Estan encesos, Home, evidentment. Encara està pujant. Encara puja. Sí. El trobarem a la mida estàndard. Vale, ja està. Molt bé. El millor és el Neil Armstrong. El mini Neil, no? Sí. Doncs això, i a part d'això del Gateway i tal, doncs la nau Orion, que ja més o menys n'hem parlat, i després a l'HLS. L'HLS és el Human Landing System, que li posen noms tots molts tècnics i tal, però bàsicament el Human Landing System és el que vindria a ser l'Eagle de l'Apollo, el mòdul lunar. Però amb una diferència respecte a l'Eagle bastant important, que és que aquest mòdul ha de ser capaç d'anar i tornar d'aquesta estació. És el transport d'astronautes. I aquests són els tres, diguéssim, que són les tres peces claus de la missió Artemis. Així que sembla que van bastant en sèrio en el sentit de no, anem a fer un outpost a la Lluna, que hi hagi gent a la Lluna, que tinguem una manera de subministrar-los, és a dir, que pugui venir a SpaceX amb una nau plena de menjar, la deixi a l'estació i després tinguem una nau que vagi pujant i baixant de l'estació portant tot el que necessitin a baix a la Lluna i viceversa, i així anar fent. O sigui, és un programa bastant ambiciós. A nivell de dates, em sembla que volien tocar la Lluna el 24. Ja ho veurem. Més enllà d'això, no sé. Sí, més enllà d'això ja no tinc ni idea. El problema de tenir una base superfície lunar és potser que s'ho haurien de plantejar i fer-la subterrània, no? Vull dir, al final la Lluna és un imant de petits asteroides. Sí. Aleshores, fotre a la superfície... Veig fallos aquí. Vull dir, els hi pot sortir molt greu, això. Bueno, suposo que ja... Espero que hagin estudiat una mica el tema. Sí. Vull dir, no, per la imatge que ha sortit, vull dir, en plan... No, mira, aquí foto aquí un puc, saps? Sí. I resem que no toqui res. Sí. Les imatges sempre són molt d'això, no? De fet, aquí no en veig masses, però mira, imatges. Però quan foten aquests renders 3D sembla que estiguis veient aquí l'hòstia, saps?
i després acaba sent... No ho sé, home, suposo que ja ho tenen rumiat. Espero que no estiguin com nosaltres aquí. Va, què t'ha fotre? Fot aquí. Saps? No ho sé. Fot un mòdul aquí. fot Estàs segur, senyor? Sí. Sí. Fica un vent, fica quatre Xapa de 6 cordes. mil·límetres ho fem, això. Tu fot-li. Saps? Per cert, moltes gràcies pel follow. Ens ha fet un follow al Bits7, un nom molt estrany, _exclamació. Benvingut, gràcies. Doncs això és Artemis. Ara, se'n sortiran a llançar-la o què? Jo no, esperem que sí, no? Sí. Jo crec que sí. Jo crec que sí pel que s'hi juguen, perquè aquí hi ha molta pasta invertida i si no, qui va tenir la idea de reprofitar A l'SIS, l'SIS, no ho sé. Sí. No Bueno, sé veig com que aquí hi ha una galeria d'imatges de la NASA que m'estan barrejant aquí Mart, la Lluna, ho foten tot un poti-poti, tot aquí dins. Sí, el Tot que aquí tenen. dins. Molt bé. Bueno, és que de l'Artemis en podríem parlar hores i hores, perquè clar, després està el tema dels trajes espacials. Que clar, els trajes espacials que tenien a l'Apolo eren... Els tios anaven així i es movien molt clonqui, no? Els hi costava molt fer coses. I també s'està desenvolupant trajes espacials amb més maniobrabilitat, etc. No sé, és que podríem estar aquí parlant d'Artemis a pinyón, no? Sabem els trajes que porten aquests nous astronautes o... És a dir, són semblants als que fa SpaceX, per exemple? Que evidentment no és traje per extravehicular, però... No, jo les coses que he vist sobre els trajes, o sigui, són bastant totxos els trajes, eh? No és allò com a l'SpaceX, que sembla que vagin amb americana, cap amunt. És que clar, ells van a l'estació espacial i ja, saps? Vull dir, entren i ja no surten. Clar, a l'SpaceX, si haguessis de fer EVA amb aquell traje, estaries mort. Saps? Moriries immediatament. Sí. Llavors aquell traje et serveix per si hi ha descompressions i pèrdues d'oxigen i tal, i mira que sobrevisquis una estona. Però no, òbviament no pots fer EVA amb aquells trajes. I els que he vist són bastant voluminosos, però estan fets de manera que les articulacions et permeten molta més mobilitat, etc. Però no sé si finalment són aquests. Potser que hi ha alguna imatge, en aquesta galeria d'imatges, potser surt alguna imatge dels trajes que estan treballant. Això és un render 3D, òbviament. No hi ha anat ningú encara a la Lluna, no us espanteu, això és fake. Val? No, que sí que hi hem anat, però fa anys. Ja fa... Que després ens diuen... Sí, però no. No sé si ara, aviam aquí, perquè veig que estan fent poti-poti de moltes imatges i potser surt un dels tratjos espacials d'aquests. Potser no, És que potser haig d'anar a una altra banda. Però són bastant... Òbviament són bastant totxos, Com et pots imaginar. Mira. Doncs sí que surt, és aquest. És aquest traje, veus? Llavors aquest traje, no la puc fer massa més gran, aquesta imatge. No sé, aviam, si faig obrir imatge en una pestanya nova. A veure, va, així el podem fer una mica més gran, surt aquest senyor que riu. Però sí, és aquest no té res a veure. Exacte, i si t'hi fixes, les articulacions són diferents, tens articulacions a la cintura, a les cames, està dissenyat de forma diferent, llavors això permet molta més mobilitat. És una evolució lògica de l'original. Això és metàl·lic, això? Sí, porta una faixa metàl·lica per no fer-se mal. Suposo que deu permetre un moviment així a la cintura, com els Madelmans d'abans, saps? Que podies girar la cintura i les cames. Sí, els 360 graus. Sí, bueno, 360 potser l'astronauta tindria algun problema físic, però no ho sé, tampoc d'això. Però és aquest traje. Aquí no es veu bé, estic veient el mateix traje a Google, si poses traje espacial NASA 2022 et surt, amb el que és el casc, l'obertura no és així, sinó que és aquí. Aleshores, queda com més tancat, és a dir, el traje no gira, saps? I només tu així, saps? El qual trobo que és més còmode. Sí. M'encanta aquest render que em surt aquí d'una armadura de Star Citizen, pràcticament. És o no? Totalment. Sí. Sí, el confidencial, el clickbait. Toma ja. El futur anirà. Sí. Però sí, és entre Star Citizen i Interstellar, una mica. Sí. Doncs és això. Bueno, ja no té res a veure amb algun dia li podem SpaceX. dedicar una tertúlia, al traje. Mira, l'Ender, hola, hòstia, espera, per exemple, ens ha fot una pedrada aquí.
La forma de fer l'Artemis em sembla llastimosa. Pagar una fortuna per treure dels museus unes peces que eren caríssimes, perquè a l'SIS, això és bastant controvertit, sí, ho estan comentant, però no, Sí. no és ben bé a l'SIS, òbviament l'SLS és un SIS vitaminat, és molt més gran, però sí, la base tecnològica és molt similar, el concepte és molt similar i llavors sí, està havent-hi bastant d'això amb aquest. Hi ha polèmica amb això. Sí. Per això Sobretot- Clar, quan falles de llançar 2 vegades, no? I dius, la gent ja se't comença a tirar al damunt. I és que ja t'ho havia dit, és que aquesta junta havia de ser aquesta, és que no em feu cas. No sé, ja surten els experts per tot arreu, saps? clar, i tens Starship allà apretant per darrere, no? Que si al final arribés abans, Sí, sí. dius, I ja aquests no. l'han construït de nou, no? I ja no només a l'Starship, vull dir, tens els Falcon 9 que funcionen de puta mare i Sí, però Falcon 9 no sé si podria portar la No mateixa és tan- càrrega, no? No ho pot portar, això. Encara. L'SLS és més gran, encara, que el Falcon. Sí. Bueno, què, tanquem tema Artemis aquí? Sí, perquè de fet que hi haurà d'haver llançament al setembre, esperem. Vull dir que ja farem I si ens va bé de alguna coseta. dates, no? Bueno, setembre Sí. és ara, no? Estem parlant de que potser és d'aquí 2 setmanes, no? El llançament de l'Artemis. Sí, si no ens va bé, que l'endarrereixin una altra vegada. Això ja parlarem amb el director de la NASA, dirà, escolta, que nosaltres tenim un programa molt influent en el món de l'espai i va estar retrasat, tio. Va estar retrasat. Però bé. la Lluna pot esperar, ha esperat allà anys. La Lluna Pots no esperar. marxarà d'on està. Home, es va allunyant, no? Va marxant a poc, això és veritat, però... No s'anava Que no apropant? triguin massa. No s'anava apropant? No, la Lluna va marxar. No, s'allunya, Ah, sí? però... Jo havia Sí. entès sempre que mil·límetres. s'apropava. Sí, poca cosa. són mil·límetres cada no sé quants anys. Vull dir, si va marxant a poc, va marxant i al final doncs, no tindrem lluna. És igual. D'aquí 1.500 generacions no tindran lluna. Pues que es fotin. Tampoc tindran Hòstia, atmosfera. però ja... Esperem Bueno, ser multiplanetaris, no? Això és un Exacte. problema, no vull entrar en un altre tema, però si se'n va a la Llunya a prendre pel cul No, prendre pel les cul. marees. A Bueno, prendre pel i el cul moltes planeta. coses, clar. Sí, moltes. també et fa d'escut de meteorits, no? Sí, per això. Sí. Hi ha moltes coses. Bueno, però és problema del futur, ja, això. És un problema que no... No, Que solucionaran les noves generacions, no? Sí, no, ja... Ja. Com el canvi climàtic, no? Pues que Exacte. posin un cable d'acer i que la lliguin a terra. Ja està. No? És que algú no tingui una idea com aquesta. Ojo! Ojo, perquè Ojo als xinos! estan molt locos els xinos, eh? No, sí. Per exemple, Perquè diu, quan se'ls la hi lluna posa s'ha entre ull i ull. Diu, quan la lluna hagi marxat al sol ja s'haurà menjat la terra. Sí, jo crec que ja, abans de centrar-nos en el problema de que la lluna se'n va, jo crec que tenim altres problemes més urgents, com per exemple la supervivència de l'espècie. Canvi climàtic. La sortida de Star Citizen. La sortida de Star Citizen, per exemple. Sortirà Star Citizen abans o la lluna? La Lluna. La lluna. Bueno, escolta, us sembla si parlem de l'estació espacial o què? Perquè la NASA té plans per l'estació espacial que no sé si pinten molt bé, No són molt bons, no? No són molt bons, Bueno, sí, sembla que s'està fent velleta, no? Sí. I tenen altres interessos també, no? I em sembla que li han posat data de caducitat, no? Al projecte. Diuen que el 2031. 2031, això que estem veient aquí en imatges, ho fotran d'alta a baix. O això diuen. Perquè es veu que Hòstia, però i com ho foten, això? Vull dir, com ho... Bueno, doncs Com ho han de fer? l'estació espacial, com que està en òrbita baixa, l'estació espacial, doncs òbviament està en caiguda constant, que passa que a l'estació espacial, on està, hi ha una mica d'atmosfera, val? I aquesta mica d'atmosfera i aquesta mica de fricció, el que fan és que l'estació espacial es vagi frenant, i quan es frena, s'acosta cap a terra. Llavors l'estació espacial, 1 o 2 cops l'any, ha d'encendre motors i tornar-se a aixecar. Val? Això ho fan 1 o 2 vegades l'any. I la van aixecant. I han d'anar, uns cremen fuel i la tornen a aixecar. Val? Perquè això és la mica d'atmosfera que hi ha on està, va fent fregament i clar, la va frenant una miqueta. Això és una de les coses que té estar en òrbita baixa. Doncs bàsicament el plan és no tornis a accelerar i ja està. Sí. Clar, això o frenar-la. igual pot trigar molt, no?
No, Perquè- bueno, això suposo que encendran motors, la frenaran, faran que freni, perquè òbviament suposo que no crec que la deixin caure sencera tal com està, perquè l'Estació Espacial Internacional és un monstre, val? És molt gran, llavors suposo que d'alguna forma la desmuntaran, ho trauran peces, etc. Sí, però no... Vull dir... Bueno, sí, segur que algunes coses reaprofitaran, això està clar. Sí, no, això segur. Però bueno, encara que la deixessin caure sencera, tampoc és que fes molt de mal i es desintegraria completament a l'atmosfera. Bueno, digue-li a Austràlia, No? això, que els hi va caure un No ho tros sé, de la Mir, És molt gros, això, Ja, bueno, L'Estació Espacial Internacional bueno, és molt grossa, però la Mir és la Mir, és russa, és una altra... Sí, era tot acer, era tot xapa de Panzer alemany i no hi havia forma de desfer-ho jo. Clar. Sí. No, home, l'Estació Espacial Internacional és immensa, tio. Això no, Més de 100 metres, 100 Sí, metres. no poden deixar caure de cop. No poden dir, això fota-ho, ja ho cremarà l'atmosfera. No, tot això no ho crema l'atmosfera, saps? Home, això ho fotran a l'oceà i aniran a fer després Clar. rutes turístiques per anar a veure-la allà sota o jo què Clar. sé. Aquí el que passa és que aquí la NASA el que està dient és tios, a mi m'està costant un 50% del meu pressupost anual és Estació Espacial Internacional. Llavors el que necessitem aquí és privatitzar l'espai, val? Privatitzar el que es diu l'òrbita baixa. Això és un dels plans que té la NASA. De fet, lligat amb això, tenim aquesta estació espacial que és l'Orbital Reef. L'Orbital Reef és una estació espacial privada que està en concepte, i això és el que la NASA vol promocionar. La NASA vol que l'espai de l'òrbita baixa, el LEO, que en diuen ells en anglès, sigui privatitzat i que siguin les companyies privades les que apostin i inverteixin per ficar trastos allà dalt i que després els governs i tal puguin fer servir allò per investigar. De fet, l'Estació Espacial Internacional ja té molta infraestructura que les empreses privades la poden contractar per fer experimentació, que és una de les fonts d'ingressos de l'Estació Espacial Internacional. Com veieu, cada vegada hi ha més empreses privades que estan anant a l'Estació Espacial Internacional. SpaceX amb la seva càpsula Dragon, que vam fer el llançament aquí, això és un exemple d'empresa privada anant allà. Hi ha astronautes que hi aniran, ara no sé, serà que és l'any que ve, que aniran i estaran dins de l'estació fent feina dins de l'estació que seran d'empresa privada, perquè la NASA li ha donat llicència a una empresa que es diu Axiom Space per encaixar-se a l'estació espacial i fer feina a l'estació espacial i que puguin començar a treballar aquesta gent en projectes com el que estem veient aquí, no? En aquests projectes de muntar una estació privada. A mi em sembla el més lògic que una empresa privada agafi el relleu de muntar aquests pitxarracos i no siguin els països, i els països es dediquin a fer altres coses. Sí, això pot tenir sentit, no? Però, clar, suposo que hi haurà països que tenen menys pressupost, com que Estats Units o que Xina o que tal, i diran, home, tio, no? Això vull pensar jo, no? Que l'Agència Espacial Europea em dirà, home, tio, hòstia, saps els quartos que ens han gastat aquí? No? No la podem estirar més? No ho sé. Sí, suposo que hauran de participar en altres projectes, no? També. Clar. Pot ser que surtin projectes que no siguin privats del tot, no? O hi hagi participació de les agències d'alguna manera. Sí. No ho sé, el que és... Aquí l'únic que pot... sembla és que s'estigui tornant a crear com una certa divisió, no? Rússia i Xina per una banda, el que diríem Occident per una altra, no? No ho sé, s'estan com separant una mica les... Sí, això també, i el que jo crec que pot passar, i això sí que en algun moment han de crear algun òrgan, un regulador o alguna cosa, és que tota l'òrbita baixa es foti plena d'estacions diferents. Bueno, ja Perquè tenim el dilema dels satèl·lits, no? Sí. Home, suposo que al final, si tot això es va privatitzant i tal, doncs al final també s'haurà de regular. Com tantes altres coses, no? I s'haurà de començar a regular l'espai. És xungo, Ja. Sí, perquè en teoria són aigües internacionals. Sí, és que sí, clar, si a dintre el planeta, a l'aigua hi ha
hi ha zones que són internacionals, saps com ho fas allà dalt i posar-te d'acord ara amb el pitote que tenim a la Terra, no? Perquè Casinos a recordem l'espai, que Hòstia, ho veieu, recordem que hi ha guerres per aquí prop i... Hòstia, sí, tio, La gent això... pujarà a l'espai allà a fer... No sé, zona fora de llei, saps? Hi haurà una estació negra, rotllo Grimex, allà, que passarà de tot allà, saps? La gent apostant Clar, fitxes és que- al pòquer. Perquè a més dubto que dues empreses, per exemple, no sé, m'ho invento, SpaceX i Blue Origin, et diguin, vale, jo monto cadascú la meva estació perquè tinc els diners, ho puc fer i per què no. I ara es munta aquest òrgan regulador i et diu, no, de dos en fem una. Home, Les no, empreses diran, per què? Si això ho he pagat jo. jo no veig Saps? descabellat com en el cas d'aquesta estació en projecte que està aquí, que diverses empreses privades s'ajuntin per construir una infraestructura comú. Això no em sembla gens descabellat. Que és una mica com ha passat amb l'IS, i és el mateix. Doncs els russos posen els seus mòduls, els japonesos en tenen un allà, els europeus també, els americans els seus, etc. O sigui, tu et poses d'acord per muntar una infraestructura comú i a més té sentit perquè fer això desenvolupes uns estàndards i unes coses que fan que les peces funcionin a tot arreu, no? I després que cadascú tingui el seu espai i cadascú tingui els seus equipaments i que tu decideixis, no ho sé, doncs llogar o fer servir això per lo que sigui, no? Però la infraestructura que sigui comuna té sentit perquè al final la inversió és immensa, no? Bueno, no sé, jo crec que pot portar coses molt xungues. Sí, però que tard o d'hora hi haurà d'haver-hi certa regulació, això està clar. Sigui per... Ara apuntava el For Example, que no li preocupen les estacions, perquè diu que hi haurà gent a dins i amb això ja es vigilarà, sinó tot el tema dels satèl·lits, no? que comentàvem que hi ha... Bueno, l'Starlink, no? Que cada vegada que SpaceX cada vegada que llença un coet d'aquells en treu 50 i pico en òrbita, no? I clar, això... És una bogeria, tio. És que estan I com que- és una passada, tio. I com que el tio pot reaprofitar els coets, Sí. doncs clar, el tio va tirant, saps? Clar, I sí, al final en òrbita entre la brossa que hi ha de coses que ja no s'utilitzen i això, no? Ara imagina que una altra empresa volgués també fer la seva xarxa de satèl·lits i ho fes al mateix volum que aquest tio. És que al final o això es regula d'alguna manera o en algun moment hi haurà algun pitote gros, jo crec. Sí. Ja hi ha algun tipus de regulació al respecte, Òbviament aquí ho estem comentant des del bar, però hi ha algunes regulacions en tant a quants satèl·lits poden haver-hi en diferents tipus d'òrbites, per on han d'anar passant i tal, perquè al final és el que dius tu, al final és un follon. És un follon de l'hòstia. Sí. De fet, el que estem veient aquí, ja que parlàvem d'estacions espacials privades i tal, i no sé què, ara aquí el que estem veient són imatges de l'estació espacial xinesa, val? La Tiangong, es diu, que és una estació... Més quadrada, no? És una estació que és nova de trinca, Nova de trinca, aquesta estació l'han muntat en 2 anys, els xinos. I una de les raons per les quals l'han muntat és perquè no els hi van deixar entrar en el programa de l'Estació Espacial Internacional i van dir, saps què? Doncs em munto la meva, burro. És més petiteta, òbviament, no té les dimensions de l'Estació Espacial Internacional ni les tindrà, de moment. Projectat, crec que seran 3 mòduls enganxats, val? Però sí que és cert que totes aquestes tensions que estan havent-hi en el món, que deies tu, Blau, sí que és cert que hi ha països que estan desviant l'atenció cap a l'Estació Espacial xinesa, val? Inclús alguns països europeus, que és l'hòstia, perquè els mateixos països europeus no la van deixar entrar en el consorci de l'Estació Espacial Internacional i ara estan mirant-se amb bons ulls al fer coses amb aquesta estació espacial, perquè tot i ser és més petiteta, però és més moderna, clar. És més moderna i a part que et desmantellen l'altra, no? Vull dir que Clar, al final t'has de buscar la vida. dius, hòstia, què fotrem, no? Sí. Doncs això té una capacitat per 3 i poden estar 3 persones aquí dalt, 3 astronautes. Val? I aquests són els primers que hi van anar, aquests que estem veient aquí. Sí, el botet aquest que ensenya, què coi és? Ara estic intrigat. No sé si ho vull saber, també. Sí, això és un live streaming d'aquests des de l'Agència Espacial Xina
Això és de l'any, em sembla que és de l'any passat, això, perquè ja veieu que per aquí van sortint notícies de la Covid i tal, i no sé, van ensenyant lo típic. Però és que vas ensenyant cosetes, hola, estem a l'espai, podem fer aquestes coses, no sé. Però bueno, Sí. que ja hi és, que és una realitat i que la van muntar rapidíssim. O sigui, quan s'hi van posar van dir, vinga, coets amunt, fum, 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 Sí, i no, ja hi és. no estan per hòsties, no, aquesta Sí, gent. I sí. Però Bueno, jo crec que tindrem un futur Jo per crec que estacions. tot aquest follon d'estacions i satèl·lits també és a conseqüència de que al final, òbviament, només estem aquí a la Terra. En el moment en què diverses empreses tinguin les seves estacions, potser no fa falta tants satèl·lits perquè potser es gestiona des de les estacions, m'ho invento, perquè no tinc ni idea i està fora del meu coneixement. Però en el moment que s'arribi a la Lluna un altre cop i es comencin a muntar coses allà, doncs, potser l'espai, o sigui, l'òrbita terrestre quedarà més despejada. Ara, no estaria de més muntar o que alguna empresa muntés un sistema de reciclatge i recollida de merda. Jo crec que està previst algun tipus de projecte d'aquest estil, vull dir, d'això, vull dir que ja en parlarem en algun... Sí. Hi ha projectes de camions d'escombraria espacial. Sí. Tal qual. Vull dir que no és descabellat, vull dir, al final... És replicar coses, no? Però, clar, tanto el medi en el que estàs. I que si ho penses té molt de sentit, perquè el material que t'està quedant abandonat allà, la gran majoria de satèl·lits que queden abandonats i que estan en òrbita baixa s'acaben cremant a l'atmosfera, val? O sigui, tot el que està en òrbita baixa acaba tornant a la Terra i crema contra l'atmosfera i a tomar pel cul. Els satèl·lits tots tenen que tenir una mica de benzina, diguem, per de tant en tant, de forma periòdica, anar-se recol·locant en el seu lloc, perquè si no la petita fricció que hi ha i la gravetat els fan caure i a tomar pel cul. Els geoestacionaris i tot això que estan en òrbites més grans, aquests no, aquests estan allà. Però si penses en la quantitat de material d'alta tecnologia que tens allà, que potencialment podries recuperar i reutilitzar i el que sigui, per mi té molt de sentit. Ara, la complexitat és agafar l'objecte. Són maniobres molt difícils d'anar-lo agafant. O sigui, ja parlarem un dia perquè és un tema interessant, l'escombriaire espacial. Hi ha uns còmics d'anime que va d'això, són basurers espacials, i és molt realista en el sentit de que, clar, han de buscar els trossos que són, saps? Sí. I van amb radars superpotents només per trobar, millor un clau, saps? Sí. Bueno, i de fet ja ha passat a causa de la brossa espacial i tot això, ja hi ha hagut conflictes internacionals. De fet, un bastant famós, que si no recordo malament va passar l'any passat, si no va ser l'any passat va ser l'anterior, va ser també un problema un altre cop, que si la Xina havia fet no sé què, que si no sé quantos. Bueno, un satèl·lit xino es va desmadrar, val? I va explotar i va posar en risc l'Estació Espacial Internacional. Es veu que fragments d'això van passar molt a prop de l'Estació Espacial Internacional. No sé si va arribar a haver algun impacte i tot. I és tot aquest problema. És tota la brossa espacial que la gran majoria està compartint l'atmosfera amb l'Estació Espacial Internacional i ara aquesta estació xinesa. I després, si recordeu, també va haver-hi aquell problema, que això no té res a veure amb la brossa espacial, però va haver-hi aquell problema amb l'Estació Espacial Internacional, això sí que va ser l'any passat, que els motors de l'Estació Espacial Internacional són russos, val? Són els mòduls russos, que ara no sé el nom, no sé, nom rus, EKIT, són els motors. I es veu que un d'aquests motors es va encendre i l'Estació Espacial Internacional va començar a girar sobre si mateixa així cap amunt. Això va passar l'any passat, de fet. L'Svezda. Mira, aquí s'ho posa també, for example, l'Svezda. Sí. Va ser rus el satèl·lit aquell, perfecte. Perquè és veritat, que van rebentar un satèl·lit amb un míssil. Van dir, no, a veure si li fotem el satèl·lit i li van fotre. És que els militars, tio, tenen unes idees, tio. És que és espectacular. Bueno, són russos també, No hi havia una normativa per això? Bueno, sí. Estava el Putin allà i deia, què faràs? Que posaran una multa? Digue-li al Putin, no? Clar. Em sobra un míssil, què faig? Clar, amb la mà a la clau de pas del Nord Stream 2, no? Què em fa? Faràs una multa? Sí? Va, vinga, cap a casa. Ara ja la pagaran, no? Vull dir que...
Sí, hi era i se la van patar. Sí. Clar, doncs tot això de la brossa i tal, ja en parlarem. Però bueno, tenim de moment 2 estacions espacials operatives allà, la xinesa i la internacional, i la xinesa, com podeu veure, va a bon ritme, amb aquesta noia tan simpàtica que ens explica coses, i res, de moment en tenen 3 allà, em sembla que han fet ja 2 o 3 missions tripulades, amb estances relativament llargues allà, o sigui que la cosa ja està operativa. La podeu traquejar, igual que podeu fer amb l'Estació Espacial Internacional. Ja sabeu que hi ha aquestes apps que et permeten traquejar-la i veure si passa per sobre la casa o no. Doncs amb aquesta també ho podeu fer, perquè aquesta és molt més difícil de veure, perquè comparada amb l'Estació Espacial Internacional aquesta és molt més petita. Que és enorme. Sí. I d'andròmines espacials, què més tenim? Dius. Què més tenim? Hem parlat d'estacions, Telescopis. tenis. Parlem d'una altra andròmina, una andròmina supercara, que és el que jo vull fer una reivindicació des d'aquí, i Ted B no li va donar el suport que es mereixia al telescopi espacial James Webb, val? Que aquest és un dels... És el telescopi més car de la història de la humanitat, sense cap mena de dubte, però és una de les eines que tindrem que ens donarà més com es diu això, més valor científic probablement, perquè és un d'això. De fet, mira, us posaré... És que en el poc temps que porta ja ha superat en escreix, no? Sí, home, clar, és que està molt lluny, el James Webb. Està en el punt de Lagrange 2 de la Terra amb el Sol. Està orbitant el punt de Lagrange 2 de la Terra amb el Sol. Que això està així a grosso modo a 1,5 milió de quilòmetres. La Lluna està a 300.000 quilòmetres, més o menys. Està aquí al costat. Sí, i el James Webb el va llançar l'Agència Espacial Europea amb el seu coet Ariane. I aquest és el dia del llançament. És el punt Terra L2, correcte, el Lagrange 2. Mira que mono, aquest. Sí. Sí, molt xulo. Si tiro una mica endavant, perquè això ja és el resum, passa que es penja una mica el vídeo, però doncs és l'Ariane anant amunt amb el James Webb. No sé si eren... Ostres, ara potser m'equivocaré, però no sé si eren 50 milions de dòlars, el James Webb. Ara potser m'estic equivocant, però o sigui, és un estri científic extremadament car. Adéu a l'Ariane. I menys mal que va sortir bé. Spoiler alert, està en òrbita. Hòstia, t'imagines, tio, que se'l carreguen, tio. Jo crec que algú dimiteix. Home, clar, peta l'Ariane amb el James Webb a dintre. M'he equivocat de 30, de 3 zeros. M'he equivocat de 3 zeros. 500 milions. Què he dit, 50 abans? 50, sí. Sí, 50? O sigui, 3 zeros més. 5.000 milions de dòlars. O sigui que pels americans això són bilions, no? Sí, 5 bilions, correcte. Uau. Està bé. Sí, és un estri... De fet, el més complicat del James Webb, a part de fotre-la a l'espai, que ja és suficientment complicat... 50 bilions americans. 50 bilions americans. Mare meva. Ok. 50.000... Això és el pressupost d'un país petit. Són molts zeros. Molts zeros. Molts zeros. Sí. Val, una cosa interessant, bueno, aquí podem veure la seqüència de com es va, tot això ja és òbviament, spoiler alert, tot això ja ha passat. Val? Però aquesta és la seqüència de com es deixa anar el telescopi de desplegament, no? Ui, l'àudio. Està clar que la web de l'Agència Espacial Europea no està preparada per fer vídeos en streaming, com podeu comprovar. Però aquesta és la separació. O sigui, aquest pedrusco que estem veient aquí que es va separant, això és el James Webb. Val? Plegat. Això era un Lego, era un Tetris de l'hòstia, això. Val? Joder, ja ves. Perquè tot això, el James Webb, com que està en el Lagrange, en l'L2 de la Terra amb el Sol, està orbitant aquest L2 i no hi ha res que li faci ombra. O sigui, el Sol l'està tocant tota l'estona. Llavors aquest telescopi el que té és totes unes pantalles a l'esquena. Ell sempre està mirant a la mateixa direcció. Llavors a l'esquena té com unes pantalles que són unes proteccions solars que porta de l'hòstia, perquè si no tota l'equipació científica que porta s'acabaria fent malbé al final. Val?
I això per darrere. I per davant, doncs, si teniu en ment com és un telescopi, doncs s'havia de muntar tota aquesta cúpula que agafa la imatge i la posa en un punt. Val? Tot això s'havia de desplegar i muntar-se sol a 1 milió de quilòmetres de la Terra. I aquí hi ha algunes animacions que crec que està bastant guai de veure. Aviam, si no les he perdut. Del deployment. Val? Òbviament això són CGIs, no? Això és 3D, però això és el web com el veieu que sortia i això bueno, està patant una mica el vídeo. És el que té, tio. La NASA és capaç d'enviar el James Webb a 1 milió de quilòmetres, però no sap fer vídeos. Però Sí, bueno. no han gastat 50... No, Sí. Doncs sobretot aquest panell de protecció solar, a més eren com diferents capes de diferents materials, val? Perquè cada material, diguéssim que absorbia ja no només calor, sinó tipus de radiació diferents, etc. Perquè tota la part de davant, tota la part on està la instrumentació científica i tot, estigui com aïllada de totes aquestes possibles doncs, no sé, afectacions, no? És un Lego de la hòstia, el James Webb. No sabem, no? Quins materials són aquests? O sigui, això que a mi em sembla paper de plata, què cony és? No, probablement sigui paper de plata, però bo. Però bo, no? Paper de plata bo. Aquest no el venen al súper. No, no és marca blanca, aquest. A més, crec recordar que aquí ho veiem tot molt maco, però va tardar com... O sigui, això es fa en diferents fases, tot aquest desplegament, Sí. i després van tardar com 6 mesos a calibrar tot el sistema. Sí, clar. Primer va haver d'arribar al Lagrange 2, que ja va trigar. Mira, s'està movent. Llavors, Està desplegant coses. Clar. De fet, una de les primeres imatges més famoses d'això va ser com una mena de selfie que es va fer per mirar si tots aquests vidres, que això és or, que això sí que ho sé, aquests hexàgons, això és or. Hi ha com unes d'això d'or. Doncs tot aquest disc del satèl·lit, clar, i per començar-lo a calibrar, etc. Mira, el For Example sembla que sap que diu que és cinta Kapton normal i corrent. Kapton. Sí, vols dir que és normal i corrent? O és... Cinta Catcom. Cinta Catcom? Catcom? Nosaltres? Normal i corrent. No recordo aquesta trobada. Bueno, aquest és un satèl·lit que... perdó, aquest és un telescopi que, a diferència del Hubble, el Hubble és un telescopi que treballa amb llum visible. Aquest és un satèl·lit que treballa amb diferents espectres de llum, sobretot amb espectres de llum infraroja. Val? Què vol fer el James Webb? La intenció del James Webb és intentar descobrir això que estàvem parlant abans, al principi del directe, com que pot veure molt més enllà, val? Perquè ens fem una idea, el Hubble està en òrbita baixa de la Terra, el Hubble està a 500 quilòmetres, està al costat de la Terra. Aquest està a Japó, val? I a més és molt més potent per una qüestió d'evolució tecnològica i de com està fet. Llavors el James Webb pot veure molt més enllà que el Hubble i es poden veure galàxies, estrelles i coses que estan molt més enrere en el temps, val? Que això fins ara no ho podíem veure i només es podia lucubrar. I ja estan sortint correccions i ajustos a teories de Big Bang, etc a partir de les medicions i coses que està podent fer el James Webb Space Telescope. Val? El James Webb era un administrador de la NASA, val? I per això té aquest nom. I és un giny A mi brutal. hi ha una cosa que a mi m'explota el cap, i és com fa la foto. És a dir, Obre els ulls. no, però em vull dir, entenc que la imatge és que no sé com va, vull dir, m'ho invento, Una vale? càmera, Però no? Deu ser. en el meu cap es reflecteix en aquesta estructura d'or, Correcte. aleshores va en l'estructura negra que hi ha en aquest trípode que té, Efectivament. i la del mig és la que captura la imatge. Així és. Sí, Així és. sí. Vale. És com una antena En el meu parabòlica. cap, Una antena parabòlica, exacte. en el meu cap sonava així i era veritat. Sí, sí. La primera vegada que em passa. Bueno, de Diguéssim fet, que- deu anar agafant llum, Clar, no? la llum incideix aquí, rebota, va aquí al mig, i d'aquí al mig va aquí, i a partir d'aquí és analitzada per 300.000 aparells. Val? És això. Sí, així és com va.
Però clar, això et permet veure el cap d'una agulla des de Júpiter, saps? Tu poses una agulla a Júpiter i la veus. Però bàsicament és... hem posat un mirall a l'espai amb una càmera selfie. Sí, que és capaç de veure diferents espectres de llum, infraroja, ultravioleta, etc. No només la llum visible, val? O sigui, el James Webb no treballa amb llum visible, no serien miralls de llum visible. Sí. Llum infraroja, ultravioleta, diferents freqüències de llum, i després també hi ha altres telescopis que treballen amb ràdio, els radiotelescopis, perquè aquests estan a la Terra. Hi ha diferents tipus de telescopis que miren diferents espectres de freqüència, val? El Hubble és visual i aquest és infraroig i ultravioleta i coses així. Saps? Correcte. Sí. No, això és per petar el cap, Peta molt el cap amb el James Webb, Sí, no, les imatges que surten són espectaculars. Sí. De fet, aquestes imatges, la gent sempre diu és que aquestes imatges són fake, no? En el sentit de que el color... O sigui, el James Webb toquen el color perquè s'entengui, no? Clar, llavors els científics el que fan és que van assignant cada freqüència a un color i al final el color que veus és el que és. Sí. A veure, aquí el For Example, que ens diu... Sí, home, el mirall, clar, és molt més gran que el... És que tot el telescopi és més gran que el Hubble, ja. Clar. Sí. Clar. Sí. Sí. Jo sí que tinc una pregunta, que és referent amb... Bueno, no sé si està qualificada, suposo que amb telescopis, però com sabem... Aquí pregunta d'expert, ja veuràs. Vinga, va. Ui. Com sabem la forma de la nostra galàxia? És a dir, galàxies que estan fora de la nostra és fàcil, fàcil entre cometes, no? Però aquests telescopis la veus, però tu que estàs a dintre de la nostra, saps? No sé si m'explico. Sí. És a dir, la nostra com saps que té la forma que sabem que tenim? Bueno, perquè nosaltres tenim, entre cometes, la sort de que estem en un dels extrems de la nostra galàxia. Correcte. Val? I llavors nosaltres podem mirar la resta de la galàxia des d'on estem. Saps? Si em preguntes com sé si aquell punt que veig al cel és una estrella de la nostra galàxia o és una altra, això ja, tio, m'està superant. No sé, això deuen ser distàncies, no? Clar, però òbviament quan tu comences a fer observacions amb satèl·lits, amb telescopis potents, vas veient que aquests punts, a mesura que els vas fent grans, són, potser és una altra galàxia. El que tu veus com un punt, òbviament, allò és una altra galàxia. Però sí, tenim la sort de que òbviament no estem al centre de la galàxia, si no estaríem tostats. Estem en un dels extrems de la Via Làctia i podem veure podem mesurar-la i veure la seva forma. Val? I també podem entendre com les forces gravitatòries mouen la resta d'estrelles i et pots fer una idea fent càlculs matemàtics que superen la meva comprensió, doncs de dir, no, això està aquí, s'està movent en aquesta direcció, està fent això, tal, no sé què, per tant pots anar fent un mapa i pots anar triangulant on estan totes les coses i en aquest mapa, al final tu, mira, això és pla, és un disc i tal, o no sé què, o aquesta és una espiral, què sé. Saps? Sí, m'ho imaginava, però... Clar. Però és raro, no? Vull dir... Sí, home, l'astrofísica és molt interessant i és molt complexa. Aquest efecte redshift que ens comenta el For Example, això també ens permet determinar l'edat i la distància de les estrelles. Sí. I després pots fer, clar, el que se'n diu l'espectrograma, que és a partir de... Aquesta és bastant curiosa, és a dir, tu quan mires... Els científics en un determinat moment, al segle XIX, van descobrir que si tu enviaves llum a un objecte i aquell objecte retornava, si aquella llum te la miraves molt de prop, aquell feix de llum que tornava te'l miraves molt, molt, molt de prop, et donaves compte que els àtoms fan ombra. Val? Llavors, si tu ets capaç de veure les ombres, pots saber quina és la composició química d'algú que estàs mirant. Per això la gent pot saber si el que estan mirant és un planeta, quina composició té la seva atmosfera, o l'estrella quina composició té, perquè els àtoms fan ombra, i tots els àtoms fan la mateixa ombra. Llavors tu, quan veus unes ombres, dius, val, això és un àtom de ferro, això és un àtom d'hidrogen, això és un àtom de no sé què. I això és si no recordo malament, se'n diu espectrografia, que és obrir el feix de llum que et ve i veure quines ombres hi ha, i a partir d'aquí saps. I això va ser un avanç brutal
en Clar, el clar, descobriment de coses a l'espai. Imagina't. Sí. Sí, imagina't. Flipa, no sé, a mi m'explota el cap amb aquestes Clar. coses. És quan et diuen, home, s'ha descobert un exoplaneta, val? Primer per descobrir com un exoplaneta, com descobreixes que hi ha un exoplaneta? Perquè, clar, un planeta no fa llum. Un planeta fa ombra. Val? Llavors tu estàs mirant una estrella i vas veient que hi ha una ombra que li va passant per davant. I si aquesta ombra passa per davant a una freqüència determinada i més o menys sempre està passant per la mateixa, et dius, aquí hi ha algú que està orbitant això. Clar. Que l'has d'observar durant molt temps, a vegades. Clar. Però... Clar. S'avorria el noi i mirava coses rares, el Newton. Sí, algú s'avorria molt. A veure, clar, tio, és que al segle XVIII hi havia internet, tio. Hòstia, és que sí. Llavors, Realment, si haguéssim nascut amb tot el que tenim, no haguéssim descobert la meitat de les coses. No. Que total, engegues Netflix i ja està, no? Sí, internet ens deien que havia de portar l'era del coneixement i pràcticament ens està portant l'era de la ignorància. Però és igual, això ja és una altra discussió que no té res a veure amb el TED B, no? No. Però sí, és bastant espectacular. I aquí hi ha una petita animació que potser ajuda a entendre la gent el que és el Lagrange 2, el punt de Lagrange 2 i com està orbitant el James Webb, que sempre està d'esquena al Sol. Veieu? Aquí es veu bastant clar i el James Webb va orbitant. Més o menys, el James Webb té una esperança de vida, depèn del consum de fuel, d'entre 5 i 10 anys. Val? El James Webb té fuel i ha d'anar gastant fuel perquè, òbviament, s'ha d'anar recol·locant a posició de tant en tant, no? El dia que s'acabi el fuel de James Webb, es perdrà l'espai i adéu. Llavors estimen que entre 5 i 10 anys. Les més pessimistes 5 anys, les més optimistes 10 anys. Ojo que tenim el Voyager por ahí, que tenia una esperança de vida X i encara dona imatges. I no només això, sinó que li van corregir un defecte de software a la Voyager fa un parell de setmanes. Sí, correcte. Perquè no estava retransmetent, o sigui, estava donant dades errònies o no sé què, i el van tenir que actualitzar. És a dir, qui va desenvolupar això i el senyor ha mort, ja, saps? Ja estava sota terra. I van haver d'agafar 2 enginyers de software i van aconseguir corregir un error de software a la Voyager que està a Sant Quintí de Mediona. Com envies una actualització? Quin wifi més potent? Per ràdio, no, per ràdio. Clar, però... Sí, clar, però vull dir, són ondes de ràdio, aleshores. Una mica... xorra, no? Que el satèl·lit digui aquí! Clar, òbviament tens un ample de banda molt petitet, no? No pots enviar la mateixa quantitat d'informació que envies per wifi, però pots enviar informació. Llavors, doncs molt a poc i molta paciència. I molt bé, no t'equivoquis, saps? Perquè, no, clar. Si ets de tornar començant... Fes un rollback aquí, saps? Fes un rollback aquí. Mira, com li va passar ahir a la Renfe. Fes un rollback, va. Va fer l'anno de la Renfe, la Voyager ja hagués quedat encastada, vés a saber on. Saps? Sí. Pues si tenim l'experiència del Voyager, a saber aquest. Sí, ja ho mantenim. Vull dir que... O inclús, a mi se li acaba el combustible, se pira, saps? I potser segueix enviant dades. Clar, el problema d'això és que llavors no podràs fer cap observació factible, o sigui... No. Tu ara pots moure el satèl·lit, el telescopi i enfocar-lo a alguna cosa, perquè si està anant random per l'espai... Bueno, pots anar fent fotos random de l'espai, saps? I veiem què va sortir. Claro, aviam què surt. Allò va fent. Però clar, no podràs decidir, i enfoquem aquí per mirar això, no? Que és el que poden fer ara. No, però bueno, potser descobreixes alguna que d'una altra manera no pots. Una nau Klingon a darrere, saps? T'imagines? Els bandul. L'únic que feien era amagar-se del telescopi els cabrons, saps? Es posaven darrere el telescopi i mira que... Estan darrere, així. 20 hores en rebre'l un bit, Cuidado, Sí. Bueno, i ja que parlem de coses científiques, jo volia portar un dels temes científics... Podem debatir quan científic és, però em resulta interessant, val? Em resulta interessant. Pot acabar sent científic, no? Jo no sé quan científic és, però bueno, estan intentant estudiar coses, val? I és el projecte DART, val?
el projecte DART, bàsicament és llançar una nau contra una pedra. Val? Em resulta molt al·lucinant. És dir, la NASA algun dia va dir... Vale. Era la nau contra la pedra, no? Sí. No, vale, sí. Sí. Llavors, la NASA, aquí veiem l'animació de llançar un projectil contra una pedra i aviam què passa. És el sistema de defensa planetari, és el prototip de sistema de defensa planetari de la NASA. Val? La NASA... Estan bojos. Estem acabats, tio. La NASA va dir... Jo crec clar, que ens queden 3 telediaris, tio. A mi em surten molts dubtes, perquè, vull dir, per poder moure un objecte a l'espai necessites X velocitat per poder... Sí, clar, home, d'anar... Saps? Aleshores, quin coet fan servir? I el satèl·lit ha de tenir... O sigui, la nau aquesta que envien, nau, per dir-li d'alguna manera, ha de tenir un propulsor propi. Correcte. Per agafar la velocitat X. Si surt malament, la Terra perilla? Bueno, No. això és que depèn de les caramboles, no? Vull dir, si fan xocar alguna cosa contra algú... Si això acaba xocant amb una altra cosa i no han calculat els 2 o 3 moviments com en el billar, Clar, no calcular no la bola aquella i la que tocaràs, sinó un parell més, perquè si no Clar, a lo millor la bola negra acaba al acabes forat colant la negra. i la negra és l'asteroide i el forat és la Terra, saps? Això, tio, No sé, no... espero que trobin Bueno. un altre sistema, Home, jo no crec que ells esperin moure tant la pedra com perquè comenci a rebotar contra altres pedres i pugui liar un efecte, com es diu Esperem això? que no. La teoria del caos, no? I comencin a xocar les pedres entre si i al final et vingui un pedrisqui. T'imagines que desconfigures tot el sistema, tio? De fet, els càlculs els ha fet un jugador de billar per si a cas. Han agafat el jugador de billar i han dit, escolta, mira tu. Escolta, com a mínim, que fem carambola, com a mínim. Exacte. Bueno, la DART, el motor... De fet, la NASA també està aprofitant per vendre el seu nou motor d'ions, val? Que li diuen el Next. És que no... Per mi, un motor d'ions, com funciona, és un misteri. Sembla com fa com una mena d'electròlisi i allibera protons i neutrons i coses, i això empuja la nau, val? Així es veu que funciona. Val? Són motors que donen molta durada, tampoc donen una acceleració molt bèstia. De fet, l'acceleració la guanyes amb la gravetat. A l'espai, tu quan vols córrer a l'espai no cremes benzina, sinó que el que fas és ajudar-te de la gravetat de les coses. Llavors fas una volta a la Terra i t'acceleres i et dispares, i te'n vas a un altre lloc i fas una volta i t'acceleres i et dispares, com a Expanse. Saps que Expanse, que hi havia els asteroid hoppers, aquells que anaven fan això. Correcte. No? Dones una volta a l'asteroide, allò t'impulsa i segueixes i cada vegada els slingshots, no sé com li deien. I vas fent això i cada vegada vas més de pressa i cada vegada vas tirant. Val? I suposo que és el que ha fet la DART, que la DART és aquesta naueta que se'n vol anar a buscar a xocar contra un pedrusquet, una pedra de 160 metres que es diu Dimorphos. Val? I una de les almenys no ha anat a per la gran, no? Al mínim. Ells volen testejar el que se'n diu l'impacte cinètic, val? Que és bàsicament el que deien Takers, de dir, bueno, doncs, llancem alguna cosa i que xoqui amb energia contra allò i aquesta energia serà absorbida per Dimorphos i, teòricament, l'òrbita de Dimorphos haurà de variar. Val? Han agafat això precisament perquè és un sistema de 2 asteroides que un orbita l'altre. Dimorphos orbita Didymos. Val? Didymos és una pedra de 500 metres i Dimorphos són 100 i poc metres. Val? O sigui, són 2 pedres que entre si van orbitant. Val? I ells el que esperen veure és com varia l'òrbita de Dimorphos. Val? És que ara m'imagino que fallin i passi allò pel costat. Això és molt petit, no? A mi em sembla bastant espectacular la precisió del càlcul que s'ha de fer per encertar una pedra de 160 metres que deu estar a 3 milions de quilòmetres, saps? Exacte, és això. Clar. És que el veig passant pel costat, tio. Clar. Allò, russant, no? Sí. De fet, aquest senyor, mira, en aquest vídeo que us estic ensenyant, aquest senyor, aquí, diu, no, jo aquí estic veient Didymos. Diu, ja, un moment, aquí no es veu res. Aviam. Vols dir que no fumen molt aquesta gent? Aquí no es veu res. I, mira, ho han tret ara. Però, o sigui...
Perquè aquest La és un manera dels- de disparar-ho és... O sigui jo me'ls imagino Mira, aquí mira, en mira. l'ordinador i fiquen una creueta a la pantalla, saps? Com quan jugues al Call of Duty per Correcte. encertar, Tal qual. saps? I dius, aquí, i disparen. Sí, sí. Mira, aquí veureu un puntet que es va movent. És que l'ensenyen molt poquet. I allò és el Didymos, o el Dimorphos, no sé. L'arribeu a veure, el punt? Sí, és una... Sí, exacte, sí. És que em molaria poder fer un com es diu això? Un highlight. Però, bueno, bàsicament sí, aquest senyor és un dels responsables en observar el pedrusquet aquest. Mira'l, el veus? Doncs aquesta és la pedra que van seguint ells. Mare meva, però estan bojos. Sí, sí, sí. No és més fàcil dotar d'aquesta nau d'una bomba atòmica? Saps? Vull dir, segur que fas més efecte. Ara ho veig. Això segur. Això segur. Però llavors hauria d'anar el Bruce Willis cap allà també. Saps? I potser el Bruce I el Willis Ben no vol. Affleck, però... Hòstia, ara ja està una mica fotudet, Ara ja. Està gran. No sé. Ja. Està gran. Coyo sé, ja potser diu, el- el canal de Telegram no funciona. Quin canal? Quin canal de Telegram? Benvingut al directe, Sí. benvingut al directe. No sé de quin canal de Telegram parlem. Ha caigut Telegram o què? Ah, molt bé. Ha caigut Telegram. Això és no, per... pregunto. Això és per Dart. Això és el Dart, que s'ha equivocat i... El canal de Telegram no funciona de d'Xbox. Bueno. Ah, vale. Tesos. Però... Ok. Bueno, doncs això, que sapigueu que hi ha algú que vetlla per la nostra seguretat i està desviant pedres de 160 metres Jo a la profunditat estic- de l'espai. Però aquest home fuma, no? Des d'avui. Fuma, no? Aquest Des home? d'avui. Estigueu tranquils. La Dart, precisament, si voleu veure el llançament de la Dart, la va llançar el Falcon 9. El Falcon... sí, el Falcon 9. Val? El SpaceX va fer el llançament de la Dart. Val? Home, jo crec que aquest senyor, quan impacte va anar a d'aquí poc, SpaceX i Elon Musk està en el despatx, va dir, ei, jo te'l llenço. Sí. Vaig llançar un cotxe, et llenço aquesta naueta. Clar. Home, potser podríem haver aprofitat el cotxe, dir, home, Elon, doncs ja llença el cotxe cap allà i ens estalviem llançar aquesta nau, saps? Clar. Que ho podríem haver fet així. De fet, sí, ara ho deia en blau, la Dart picarà amb la pedra a finals de setembre. Val? Hòstia, això s'ha de veure, si l'encerta o no. Passa que si hem de veure aquella pantalla negra amb uns punts blancs i no sé si no veurem Home, res. però no posaran càmeres o alguna cosa? Jo crec que li hauríem de ficar una GoPro Home, a la Dart. algú no? O Clar. que enviï informació. Després enviarà informació, això, o Bueno, no? després ja no, perquè ja no quedarà nau. No, perquè exacte. Clar, tio, clar. Pot enviar informació És que ho veus com no és bona idea, tio. Tot té números d'anar molt malament aquí. Sort de l'Elon Musk que deu haver posat el coet perquè els jefes no li devien fer cas, tio. Però el coet busca-te'l, saps? Sí, sí. I de fet et poden dir, sí, ha xocat i ha anat molt bé, i realment... haver No passat tens allà. ni idea, saps? Clar, Exacte. clar. No ho sé, però últimament ja estan caient pedres, no? Per aquí a Catalunya, no sé si us n'heu adonat, aquest estiu, unes No. pedrotes així, vull dir Ah, que... sí. Sí, però aquestes Ara poc sí tenen a que- veure amb els asteroides, tio. Bueno, però potser podríem mirar per aquestes i no per... per una que està... saber, no? De fet, això quan es parla amb astrofísics i tal, i no sé què, i a vegades surt aquesta pregunta de dir, escolta, tots els objectes que poden impactar contra la Terra i que els diuen amb capacitat d'extinció, no? Que són aquests objectes grans, Sí. els tenim controlats? I la resposta sempre és, tots no. No. És a dir, demà podria caure un i... Oh, no l'hem vist! Hòstia, És que- game over. Game over! Ens el tapava un satèl·lit i no l'hem Sí. vist. És Però és que culpa dels aquest no em xinos que preocupa a tenien mi, l'estació. tio. Aquest, mira, passarà i punto. Ja està. Però a mi em preocupa més que el diguin, hòstia, està venint i que ara es fotin a llançar-li coses com això i anar patint de que allò no funciona, saps? Perquè, escolta, si vingués una pedra que ens anés a matar tots, tu voldries saber o no? No. Jo sí. No. Tu sí. Jo sí. De fet, faria com la pel·li aquesta de Deep Impact, que hi ha una dona que s'apropa a la platja i veu la onada. Jo faria el mateix. Vull dir, vaig a morir, no? Doncs
vull veure l'onada, que em Molt matarà. bucòlic tot, Sí. No, Joder. jo prefereixo que no, tio. Jo no ho sé, i el xat, que voldríeu saber, això o no? Si vingués una pedra que ens ha de matar tots, un event d'extinció, ho voldríeu saber o no ho voldríeu saber? Les esperes em maten, tio. Vull dir, si haig d'estar allà... A quina hora era la pedra? Tio, escolta, que arribi ja, saps? Perquè el caos que es muntaria els dies previs seria pitjor que no pas el... Clar. I la gent robant coses, no? Ja m'ho imagino, la gent robant teles. I per què vols una tele? No? Robant el Per Important-se un qui iPhone. volen apretar el botó que ho faci, això. Ah, tu vols apretar el botó que ho faci petar tot. Però ho diries o no que l'apretes? Diries, que vaig apretar el botó, O no? Home, Perquè si en no, el no fons és té el gràcia mateix. ser tu, no? Clar. Si no, no té gràcia ser tu qui l'apreta, si no ho pots dir. El que passa que ho has de dir com minuts abans, no? Vull dir, perquè si no, si ho dius una setmana abans, per exemple, et detindran no. i no l'apretaràs. Saps? Clar, Ha de ser podries com fer- un minut abans, ei, que moreu tots, pim, saps? Podries fer el IRL de Twitch més morbós de la història, que seria tu, i et faries milionari amb I el aquell, botó. amb aquell directe de Twitch, que es veiés el botó vermell i el teu dit així a sobre, saps? Exacte. I una càmera enfocant i allà amb una aposta del Twitch d'aviam quan l'apreta i quan no, saps? I la gent ho estaria mirant, No, però aleshores sortiria canals d'aquests tipus, no diré noms com Telecinco, joven que juega a Dungeons and Dragons está amenazando al planeta. Destruye el planeta, ¿no? Destruye el planeta. Youtuber que se ha ido a Andorra, ahora destruye el planeta sin pagar impuestos. Saps? Bueno, aquí estem veient Sin el pagar Falcon com impuestos. puja aquell dia amb el A mi el dard. que em sembla interessant de tot el Dart aquest és el motor en si. És a dir, Sí. el motor aquest de... No sé com li has dit. El De ions, que direm. es diu. Si, Sí. si ho han fet per vendre el motor, Sí. no? Ja ho ha dit el Perquè em Valve. sembla que just els xinos estan fent el mateix. És un... Que crec que és un motor que porten alguns... és un thruster que porta alguns satèl·lits Sí, sí, sí. en petita escala i són molt Sí. eficients i tal, però l'estan provant amb nau. Allò en plan, vinga, vull provar-lo... Correcte. I és aquest el Next, val? Que és el Next, com es diu això? NASA Evolutionary Shannon Thruster, val? Això vol dir el Next. I són motors elèctrics que empuixen ions i electrons i neutrons i protons i coses d'aquestes. Llavors això et dona un impuls. No és un motor que tingui una capacitat de reacció com el típic motor d'aquests dels thrusters que tenen les naus, que les poden fer girar i tal, però sí que et pot donar una propulsió continuada durant molt de temps amb un gast, amb una despesa energètica molt baixa. No? I són les que porten, doncs, hi ha satèl·lits que porten aquests motorets petits, i tot això es fa, sí. I aquest és el que té el Dart, que suposo que també el volen fer servir de màrqueting, com dient, mira com tira aquest motor, no? que mou pedres, saps? Clar. I és aquest, el Next. A mi em sembla interessant, perquè si realment aquest tipus de motors els evolucionen i tal, i pogués, ja no dic enlairar, però si surten les naus des de l'estació aquesta de la Lluna i tal, pues seria un gran logro, de fet. Sobretot a nivell combustible. Entenc que això és més ecològic, no? O no? Sí, aquest seria un motor que tu, per Sí. exemple, faries servir, per exemple, si vols accelerar una miqueta. Perquè, òbviament, a l'espai, un cop tens velocitat, no hi ha res que et pari, no? Però si tu vols accelerar una miqueta més, doncs encendries aquest motor i això amb molt poca despesa de combustible i amb un I maniobres, no? amb un Entenc, temps llarg, maniobres. però podries accelerar. Saps? Igual que també s'està parlant de motors nuclears, val? Això també se n'està parlant. Inclús jo he sentit a dir de motors que avancen en base a explosions nuclears. Això ja em sembla un disbarat. Hòstia, Però no ho sé. tot de bolets d'aquells. Explosions nuclears contingudes i vinga, clar, imagina't estar a la base del bolet d'una bomba atòmica. Pues tu, no? Per acció i reacció, pues tu tens que sortir a una velocitat de l'hòstia. Bueno, no ho sé. Però aquests serien aquests motors de ions. O les famoses veles solars, Les veles solars. que si no recordo malament, ho vaig veure en un reportatge de National Geographic, que
uns científics han aconseguit crear una vela solar superpetiteta que és funcional, però és com enana. Sí, de fet hi havia una nau de la NASA que anava amb vela solar, però era un desplegament enorme. Ara no recordo quin era, perquè hi ha aquesta nau que és l'aparell humà que més s'ha acostat al Sol, que és una nau que pràcticament està amorrada al Sol. Val? I la van enviar l'any passat, o fa un parell d'anys, val? I això ja està, si no ha arribat, pràcticament està allà. I em sembla que aquesta duia algun tipus de vela solar o alguna cosa per Em sona també, sí. Sí, per acabar-se d'acostar o per agafar propulsió, etc. Sí, no sé com es deia el projecte. Ara no ho recordo. Però era això, la volien amorrar al màxim possible al Sol, es veu que té uns escuts tèrmics de l'hòstia, i la volien amorrar a saco per fer investigacions del tema aquest de les erupcions solars i les tempestes aquestes magnètiques que genera i tot aquest pollo. Sí. Bueno, què més? Sembla que estem acabant el repertori del bar avui, Home, jo crec que... Home, ja és una bona sessió, no? 1 hora i mitja de... Home, i tant. I hem parlat de diverses coses, Hem parlat de l'Artemis, de totes aquestes parts de l'Artemis, de la Tiangong Xina, de l'IS, que se'ns acaba l'Estació Espacial Internacional. Jo no crec que s'acabi, sincerament. Jo crec que l'aguantaran més. Saps? A veure. Hem parlat del James Webb i d'aquesta missió DART que... Ja la seguirem, Estarem al lloro, perquè a final de mes jo vull veure si xoca o no xoca. Sí, aquest mes tenim Artemis, tenim DART i segur que hi haurà altres coses. Ara a mi em crida més DART que Artemis, Ara t'interessa més el... Bueno, tant pot petar una cosa com l'altra. Sí, de fet, sí. En maneres diferents, però sí. Al final... No sé, sempre la gent per què mira aquestes coses? Tots en el fons tenim aquest morbo de mirar el llançament d'un coet però si peta. Això és així. A veure si falla alguna cosa o d'allò. Hi ha aquest morbo, saps? Excepte els familiars dels tripulants. Sí, aquests no... Però molts estan allà amb el morbo de dir, hòstia, sí peta, saps? Home, tanta gent a les platges aquelles amb prismàtics anar mirant. A mi em molaria molt, anar-ho a veure en directe, això. No sé per què no fem llançaments des d'aquí d'Olot, des de la plana de Vic. No podem llançar un coet des d'aquí, perquè no es pot fer això. Estaria guai. Hòstia, però... O sigui, ha de ser guai i a la vegada ser avorrit de collons, no? Vull dir, són moltes hores allà amb uns prismàtics... Perquè al final no llencin. Perquè al final et diguin, no, mira, que ens hem quedat sense gasofa, tornem cap a casa. Bueno, no sé, més avorrit és anar a veure una etapa del Tour de França, no? Dic jo, sense voler desprestigiar el Tour de França abans que la gent em comenci a fusellar. Però tu al final passen per allà, no? Amb les teves cadires de càmping, un parasol si fa sol, et vas fotent cerveses i arriba un moment que un coet fa ui i cap a casa. Bueno, està clar que si vas un grupillo pot estar bé. Clar. Sí, i a més segur que hi ha el típic friki allà disfressat de coet, que va corrent per allà amb el cosplay de coet. Sí, és que... I mira, tinc un motor nuclear. Pum, pum. Mira quin propulsor. Mira, mama, mira. Sí, és que això és així, saps? Sí. Bueno, doncs escolta, tanquem el tet aquí. Sí, baixem la persiana del bar. Baixem persiana. No tinc escena de baixar persiana, Tot ha estat molt improvisat. Bueno, ja... La tercera temporada segur que tindrem. La tercera temporada. De fet, no tinc escena ni de raid, O sigui, que faré la raid així ni de Déu, És allò... Aquí li fem la raid. Anem a agafar, aviam. No sé, a mi m'acostuma a fer raid a gent amb pocs visitants. No ho sé. Visitants. Nessa Rainstars, per exemple? O Jabberwock? És difícil d'escriure. Intentaré escriure això sense equivocar-me. Aviam. Intentaré escriure això. Home, Rainstars? Té la paraula stars? Potser... Right. O què? Ja, però és que he vist que estava fent el directe en castellà i dic, bueno, el farem en el Jabber... 2 Bs, 2 Rs... Després que si va al Bestat és complicat, cabrons?
Walk. Walk? No sé si ho he escrit bé. Ho he escrit bé, això? L'he escrit bé, Sí, l'he escrit bé. sí. Doncs res, deixem aquí amb la imatge de l'Artemis. Tenim Molt bé. raid en marxa, 3 segons. Gràcies a tothom. Seguirem amb més TED B quan puguem, no? Però prometem que seguirem Sí. i que Sí. esperem que ho hagueu trobat interessant i que us ho hagueu passat bé una mica amb nosaltres. Doncs vinga, companys, Vinga, fins al proper. que vagi Que vagi bé. Adéu. Adeu. Adéu. Ja està, ja no hi som, no?